no hi havia directament representants dels usuaris en aquest punt del programa. Sí que es va tenir en compte, diguéssim, diferents documents en els quals sí que hi havia hagut aquesta participació dels usuaris, i entenem que això forma part del moment que s'hagi de desplegar les mesures que toquin. Un cop la comissió interdepartamental hagi triat aquestes mesures, doncs, òbviament, crec que és obligat la participació dels representants dels usuaris, amb una salvetat i que no s'interpreti com una crítica. De vegades resulta difícil saber qui representa a qui en el tema dels usuaris, a no ser que siguin coses molt especialitzades, de manera que això també s'ha de tenir en compte, perquè de vegades hem tingut alguns ensurts amb com s'han fet aquestes coses, i jo crec que és molt important encertar o fer algun tipus de participació que sigui prou àgil i vàlida com perquè sigui constructiva i alhora representi realment la participació dels usuaris, però clarament ha de ser així, sí. Bueno, i respecte a l'anterior, si em permets, en el tema dels usuaris, és veritat que no havia... Era una comissió d'experts, no?